Estan sent temps difícils per a vosaltres, per a nosaltres, per a tots. Diuen que el món ha canviat, que res tornarà a ser igual, però nosaltres continuem estant ací. No hem parat ni un sol moment i, per descomptat, ni hem canviat ni ho farem, perquè el millor està per vindre. Quan em pregunten per què ho fem, pense en tots. Pense en Daniel recollint la seva collita, despertant-se cada matí per a treballar les seues terres, en com cuida cada producte que passa per les seues mans. Pense en Àngeles i en el seu modern obrador, treballant i respectant els nostres productes per a aconseguir ixe gaspatxo tan especial. Pense en Pablo, en Esther, en Enrique i en tots els altres que treballen sense descans en els seus llocs venent el gènere més fresc i natural que existeix en el mercat del teu barri, en la xicoteta botiga al girar el cantó. Som productors ecològics i això suposa que els nostres aliments són sinònim de qualitat, procedents de les nostres xicotetes terres, eixes terres en les que treballem i en les que fem les coses amb delicadesa, sense presses, marcant el tempo, escoltant i respectant a la naturalesa perquè ens done el millor d'ella. Es tracta de donar i rebre, perquè sabem què és el que vos agrada i com vos agrada. Qualitat, proximitat i seguretat fan que una tomaca no siga el mateix que una verdadera tomaca. I el mateix succeeix amb les nostres creïlles, carabasses, carns. El respecte als cicles productius fa que cada cosa sàpia el que ha de saber. Creiem en una manera d'entendre la vida, de cuidar l'entorn, de comprendre que no sempre, com més gran és alguna cosa, significa que siga millor. Així som tots els que pertanyem al sector ecològic. Som el present. Ecologitzarem el futur. Ecologitza't. És bo i està millor.